Energia. Això és una cosa sense la qual la nostra civilització no pot existir. Però, quin esforç invertim i de quins factors depenem per generar energia en benefici nostre? Energia dels hidrocarburs. Energia nuclear. Energia hidroelèctrica. Energia verda. Què està passant? S'ha tallat la llum a la nostra planta. De nou, ara en el sector energètic depenem completament dels recursos no renovables del planeta o de les condicions meteorològiques. En la carrera per l'energia, destruïm la natura i posem en perill les nostres vides. És aquest el límit dels nostres somnis i capacitats tecnològiques. Necessitem el nou salt tecnològic. I mira, ara som capaços de fer-ho, però només amb una condició. Per començar, anem a esbrinar com de real és aquest salt i com se'n beneficiarà cada persona. Generadors d'energia sense combustible. Què és això? I els comparem amb els generadors tradicionals. Els motors de combustió interna i els reactors nuclears requereixen un subministrament constant de combustible per convertir l'energia tèrmica en electricitat. L'energia verda requereix vent o cel clar. La gasolina, el combustible nuclear són finits, el sol, el vent, l'aigua no són constants i els motors basats en aquests principis tenen una eficiència baixa, és a dir, una eficiència baixa. Què vol dir? Per exemple, 100 megajoules de combustible es van cremar al motor i d'aquesta energia el motor va transferir 30 megajoules al mecanisme per funcionar. Així, l'eficiència serà igual al 30%. El 70% restant de l'energia es dissiparà en forma de calor a l'espai circumdant. L'eficiència de les fonts d'energia tradicionals és extremadament baixa. Eficiència de les centrals tèrmiques fins al 43%. Eficiència dels motors de combustió interna fins a un 40%. Eficiència energètica nuclear fins a un 35%. Eficiència dels panells solars fins a un 22%. Fins i tot les centrals hidroelèctriques més eficients tenen una eficiència de no més del 85%, però la major part d'aquesta energia es gasta en el transport fins al consumidor. Perquè és impossible posar una central hidroelèctrica així a cada casa. Però posar generador sense combustible és possible. Un generador sense combustible només necessita energia per engegar i després funciona de manera autònoma i així resulta que la seva eficiència és superior al 100%. Per tant, generador sense combustible no és una màquina de moviment perpetu, encara requereix una entrada d'energia, però en una quantitat molt menor que l'energia que produeix. Sorgeix la pregunta òbvia: com apareix llavors l'energia si no es necessita combustible per a aquest procés? Des del curs escolar, sabem que, segons la llei de conservació de l'energia, no podem obtenir més feina útil de la que hem gastat energia. Però aquesta llei només funciona en sistemes tancats. I més generador sense combustible és un sistema obert i rep energia de l'espai circumdant. Científics de l'Acadèmia Russa de Ciències van confirmar experimentalment que, per exemple, durant el funcionament dels generadors sense combustible magnètics, l'espai al voltant del generador no s'escalfa, sinó que, al contrari, es refreda. Hi ha molts mites i falsificacions al voltant d'aquesta tecnologia que desacrediten l'existència mateixa de generadors sense combustible.
Hi ha qui busca guanyar diners venent dispositius falsos. Els inventors reals els espanten i fins i tot amenacen en eliminació física. Molts desenvolupaments van ser robats o destruïts. Per què passa això? L'energia no només és una eina de manipulació, sinó també d'influència política. Es tracta de beneficis de $1.000 milions de les corporacions energètiques que desapareixeran d'un dia per l'altre amb la introducció de generadors sense combustible. Això vol dir que el poder sobre nosaltres, els que comprem recursos energètics i en depenem, desapareixerà també. No obstant això, malgrat tots els obstacles, actualment hi ha diverses instal·lacions que funcionen d'inventors oficialment reconeguts. Fem una ullada a algunes de les novetats. Generador magnètic. John Searle és considerat com el seu progenitor, que va utilitzar imants preparats de manera especial en les seves instal·lacions. Des del 2019, l'empresa nord-americana subministra als seus clients l'energia d'instal·lacions amb una potència de fins a 25 kW, basades en una tecnologia similar desenvolupada per l'inventor Dennis Danzig. Des del 2019, ha deixat de ser fantasia. Generadors sense combustible provoquen el riure com a fantasia només en persones allunyades de la ciència i que no segueixen les novetats en tecnologies. Per tant, els que riuen de generadors lliures, ells mateixos provoquen un somriure. Continuem. A Ucraïna s'han desenvolupat diversos generadors sense combustible. El principi de funcionament d'aquests generadors es basava en una pistola electromagnètica en bucle, una instal·lació d'impuls d'energia. Per exemple, una de les instal·lacions, amb un cost de 3 kW, va produir en un generador convencional 25 kW d'energia lliure. L'eficiència és del 833%. Generadors de gravetat. En un dels tipus d'aquestes instal·lacions s'utilitza el principi pneumàtic hidràulic. El generador treballa sobre la força de flotació de l'aigua segons la llei d'Arquimedes. La potència d'aquestes instal·lacions depèn de la seva mida. El generador més conegut d'aquest tipus s'anomena Kinetic Power Plant, també conegut com a generador Roche. La producció d'aquests generadors la realitza una empresa alemanya que té les seves oficines a Mèxic, Sèrbia, Suïssa i Colòmbia. Segons perícia oficial, el compressor del generador d'una de les instal·lacions consumeix 4,5 kW i el propi generador produeix 11 kW d'electricitat, és a dir, l'eficiència és superior al 200%. Com de molt és? Aquest és el consum d'una casa de camp mitjana, 6 kW per hora. Generadors d'ones de ràdio. El seu inventor és Maxwell Chikumbutsu de Zimbàbue. Li diuen Tesla africà. La tecnologia africana molt compacta ha permès no només crear un generador d'energia gratuït, sinó també actualitzar el cotxe perquè es mogui sense combustible i sense recàrrega. Com a resultat, fins i tot l'helicòpter es va modernitzar. Recentment, el desenvolupador va presentar una font d'alimentació molt petita de 500 watts. La seva potència us permet alimentar un televisor de pantalla ampla amb energia gratuïta. I hi ha desenes de desenvolupaments menys coneguts en diferents països. Els Estats Units d'Amèrica, Malàisia, Geòrgia, Índia, Turquia, Japó, Uzbekistan, Mèxic, Nova Zelanda i molts altres països. Hi ha equips de recerca que desenvolupen generadors sense combustible. Com és això? Demanes. Per què aquestes tecnologies van aconseguir llançar-se? I per què els seus inventors encara estan vius i els generadors no estan destruïts? Sí, perquè obtenent energia gratuïtament i la venen als consumidors per diners, mentre que les instal·lacions en si mateixos costen uns diners bojos. El percentatge de persones que actualment reben energia d'aquestes instal·lacions és insignificant en comparació amb tota la humanitat. Per tant, els generadors sense combustible que actualment estan en funcionament no ajuden de cap manera a totes les persones a obtenir independència energètica. Aleshores, per què aquesta tecnologia increïble no està disponible per a tothom? Per què vivim en una societat de format consumista? Si generadors sense combustible s'introdueixen a tot el món sense canviar el format de la societat, això es convertirà en un gran desastre. Milions de persones quedaran sense feina. Tothom que estava implicat en la indústria energètica, des del director fins al servei de neteja. Això comportarà inevitablement l'enfonsament del sistema econòmic, el creixement de l'atur, la pobresa, la delinqüència i el caos. Però quan canviem progressivament el format de consum per un de creatiu, el nou sistema econòmic ens permetrà introduir aquests generadors a tot arreu. Es tancaran totes les centrals elèctriques, fàbriques, mines, preses, oleoductes que perjudiquin el medi ambient i representin una amenaça per a les persones. Utilitzarem els hidrocarburs de manera més eficient i no només per cremar. I les persones que treballen en el sector energètic,
com totes les persones del planeta, rebran una renda bàsica incondicional. Es poden traslladar fàcilment a qualsevol altre àmbit d'activitat protegit i proporcionat per la societat. Vegem com serà el món a la societat creativa després de la introducció dels generadors sense combustible a tots els àmbits de la vida. La humanitat tindrà una font d'energia gratuïta, estable, segura i respectuosa amb el medi ambient. No ho pagarem més. No hi haurà més factures d'energia i factures de serveis públics. Cada casa tindrà la seva pròpia font autònoma compacta d'electricitat i calefacció. Això ens farà independents del sistema energètic centralitzat, que és molt important durant la intensificació dels cataclismes climàtics. Ja no caldrà carburants pels cotxes i no se'ns impedirà viatjar a cap lloc del món. S'installaran generadors sense combustible no només a cases i cotxes, sinó també en helicòpters, avions, vaixells i estacions espacials. Els robots i sistemes automatitzats que fan tot el treball dur rebran una potència ininterrompuda a l'escala necessària. El nostre planeta s'alliberarà dels cables i canonades que el han embolicat. L'energia lliure és una de les condicions per a la transició de la civilització a una nova etapa evolutiva. Ja en el període de transició a la societat creativa, l'energia estarà disponible i gratuïta per a totes les persones arreu del món. Si vols que aquest generador estigui a casa teva i al teu cotxe, dona suport a la societat creativa i explica-ho als teus amics.